Estem a la plaça de l'Ajuntament de València, avui dia 18, un dia abans de la cremada de les falles del dia gran. Tinguem una pirotècnia de la Vall d'Albaida, que és Aitana, que és la que va disparar este migdia, esta mascletà, i tinguem a Juan Moya, que és el gerent de la pirotècnia Aitana. Molt bon dia. Molt bon dia. Bé, Juan, Isabel, què és d'Isabel? Isabel la tinguem postrant al llit, pobreta. Allí la tinguem, però va tindre un esguince i de les guisses ella molt més que les guisses pensava Ella ella. volia estar així. Sí, però ja la tinguem molt de temps allí, massa. Molt bé, des de quina hora esteu així treballant? Quanta gent esteu fent possible esta mascleta? Sí, estem des de les 5:30 del matí i, aunque em veus algun que altre més, 11 persones. Molt bé, el que heu preparat, perquè veig ahir ja que la veig molt alta, no? És aixina d'alta? És aixina d'alta, Sí? és aixina d'alta. I a més la plaça, al tindre les valles, té més... Per poder-la habilitar en alta es fa més bonica. Quilos de pólvora. No, això no se diu. Disseny, te puc dir, quilos de pólvora no es deu de dir. Molt bé, parlem del disseny. Nosaltres no treballem per quilos de pólvora, treballem el disseny, els quilos que ens fan falta, s'acoplem a ell. Bueno, com podeu comprovar, ahí està justament ha coincidit, no sé per què, però que la falla que ja muntassin l'Ajuntament és un cor, ¿vale? Pues nada menos que el principi de la mascletà és, sentireu el latido del cor, que es començarà de poquet a més, pom, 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 és a dir, això és el que aneu a presenciar del principi de la mascleta. Després hi ha una altra fase de pregunta i resposta i després una altra fase de fer-vos la idea dels fons que a voltes es vegeu en molts puestos, parcs públics, que van en diferents altures, abaixen i pugen, però per tota la plaça. Ahir entrem al cos de la mascletà, i un gran terremoto com el tingueu així darrere, i a l'acabament, pues, paqueta de comptar, hi ha tantes coses que no sé per on es començar i acabar. Que és el que busca la gent, no? El terratrèmol final, no? Per això m'has comentat, quants quilos? Pues els quilos és la relació del disseny que s'ha efectuat, se fa una programació i dir, pues, bueno, ens fa falta això. Nosaltres no treballem per dir, anem a posar més quilos. No, hasta ahí podíem haver-ne posar més, però per què? Molt bé. Respecte a la part digital i la part ja de metge, que és la tradicional, no? Sí, Un poc, sí. la matèria prima esta, l'heu fabricat vosaltres? Sí, normalment el que és assumpte de mascletà és totes les pirotècnies solem fabricar-se. Hi ha altres articles com els castells que ahir ja se fabrica més un 50, un 60 o 70%. Però això, com no es pot importar de fabricació espanyola, nacional, de l'àmbit del Baida, conforme vulguis dir. Molt bé, i què tarda en fabricar-se una mascleta com aquestes? Això no té temps, perquè li dones més temps del que devries, perquè l'estudies més vegades de lo normal. Entonces, com estudies més de lo normal, què te podia dir? Setmana i mitja, 2 setmanes, però potser li tornes a pegar la volta i dius, quasi que no m'acaba de... Anem a dissenyar-ho d'altra forma, perquè com avui l'ordenador teu ja sé el que va fer, entonces què passa? Que com ja saps el que te va fer, no m'acaba com ha agradat. Torno a dissenyar i em fa falta uns volcanells més o unes carcassetes més. Entonces, no tens mai un límit. Molt bé, respecte a les castells de focs d'artifici, enguany en València. Sí, nosaltres dispararem el dia 16, el primer castell, l'apertura, Sí. perquè també tinguem un xic que es dedica a nosaltres, que és arquitecte i tot coses d'estes, i entonces va dissenyar l'emplaçament, perquè hi havia molta polèmica, que si així, que si allà, perquè pega un poc més en lluny, però és molt més bonic i més efectiu, perquè on es feien el cauce hi havia 60 metres d'amplària, i allà n'hi ha 200 a 250. Entonces la fatxà és molt més bonica i per la gent sí s'ha de desplaçar un poquet més, però Claro. jo crec que val la pena. La gent va comprenent-ho. Molt bé. Entonces, els moments ixos del pirotècnic, quan acaba la mascletà, quan tota la gent vol felicitar-lo, quan puja al balcó, aquest moment què és per a un pirotècnic? Això és el més gran, és que València, jo ho dic, anem per torregem moltes places que diguem, però València és diferent. És diferent a tot el més. La gent més agraïda, la gent se queda, a voltes dius, ja s'aniran, a voltes descansem, no, estan ahí. No com vas a voltes a altres places que t'aplaudixen, arren... Així estan, si estem hora i mitja desmuntant després tot el que veus així, hora i mitja que està la gent vinguent, saludant-te, tots volen fer-se la típica foto amb tu, és dir, molt interessant València. A més, veureu que venen empreses de fora de la comunitat valenciana, per què? Perquè esto és diferent. Molt bé, per davant tinguem un estiu, una primavera, un estiu de festes dels pobles i tal, no? Com està enguany la faena de la pirotècnia? Les festes de l'estiu estan bé.
El problema és que els productes han pujat molt. Entonces, la crisi es nota perquè hi ha productes que s'han desorbitat el 50 o 60%. Tu ara dir-li a una comissió de festa, te puja el 50, no? Simplement que es compensen altres que han pujat un 10, un 8, un 4, si no és un pur desastre. Però quan a faena, a tope, massa, no en vulguem tanta. Molt bé, Juan, per acabar, què li diguem a la gent que va a veure la mascleta esta? Què es podem dir? Que vinga a veure la nostra i la dels companys i que senca al principi que es fije en el latí del cor. Vale? Que és el latit del cor, sentireu. Això són trons distints de calibres perquè facin més, menys. Saps? I com puja la intensitat del cor. Molt bé, Juan, moltes gràcies. Vale, gràcies a vosaltres per assistir així, una vegada més. Vinga, adéu. Vale, adéu.